Bé, la fotografia que he escollit per fer una mica destacada dintre de la meva feina en el projecte correspon al dia 18 d'octubre i és una protesta que es va fer al CIE de Zona Franca. Els CIE són els centres d'internament per a estrangers, són els llocs on s'hi porta les persones en situació administrativa irregular, que és el que coneixem com quan no tens els papers en regla, diguem-ne, com a pas previ de ser expulsades del país. Llavors, aquest dia hi havia un acte final de tancament de campanya de la campanya Tanquem els CIEs, que consistia en fer una cadena humana al voltant del centre. A prop d'un miler de persones s'hi van aplegar i a mi em semblava important documentar aquest tipus de protesta d'uns temes que no se'n parlen gaire. Els CIEs són centres opacs que molts cops s'ha acusat de vulneració de drets, etc. Hi ha molt poca transparència del que realment passa allà dintre. I per això em semblava important una miqueta documentar això. També aquesta foto és la que crec que reflexa més el tipus de fotografia que jo intento fer o que a mi m'agrada dintre de totes les que he fet al llarg del projecte. I bé, vaig escollir aquesta de la sèrie perquè és el moment que estava entrant una família dintre del centre quan s'estava donant a terme una cadena humana i em va semblar interessant pel fet de que quan van sortir de dintre del centre, després de, suposem, visitar un familiar una mica dintre, es van afegir espontàniament a la cadena i em va semblar un moment maco, no? de fotografiar i de documentar.